Ja hi ha la placa, ara falta que el nom de la plaça de l'1 d'octubre sigui oficial. És el que proposen un grup de veïns per a aquest espai situat a tocar del passatge de Llívia, just davant del Mercat del Guinardó. Adverteixen que només hi ha equipaments i que no tindria afectació per a cap veí. La primera cosa que ha passat important en aquesta plaça és que era centre de votació i van venir la policia a carregar i, clar, els veïns ho van viure com vaya estreno que hem fet de la plaça. Va ser l'estrena d'un espai afectat durant molt de temps per les obres de reforma del mercat. Dies després es va convertir en un lloc de reivindicació, ja que el mateix 1 d'octubre va esdevenir un dels punts de votació del referèndum on les imatges demostren que l'actuació policial va ser més dura. Vam veure volar cadires, volar paraigües, volar gent en general i finalment va entrar un grup de guàrdies civils, suposo que eren, i policies nacionals i van dir paren ustedes este circo, aquesta va ser la frase que em va quedar, i ens van fer fora. Els veïns han lliurat al registre més de 1.300 signatures amb l'objectiu de portar la proposta al proper plenari del districte d'Horta-Guinardó. La idea és que si els partits hi donen suport, ha de ser l'administració qui proposi el canvi al nomenclàtor.